Hola, bon dia. El meu nom és José i el negoci és Colos Mobiliari. El meu negoci té 6 anys. Ens dediquem a lo que és el vestir tot l'hogar. El que més m'agrada del meu negoci és tratar amb la gent i ajudar-li a que tinguin les seues comoditats en l'hogar. Va sorgir la idea de muntar este negoci perquè nosaltres ja venim del descans, tenim 2 tendes dedicades al descans. I entonces n'hi havia molta gent que ens comprava mobiliari però per catàleg i el que vam pensar era tindre-ho físicament i per això va sorgir la idea de muntar Colos. La trajectòria del nostre negoci ha evolucionat. Començàrem muntant el que era més enfocat a l'infantil i el que era més a juvenil, però a poc, segons la demanda del client, hem anat evolucionant, hem anat introduint producte nou. Ara anem a introduir també el que són comedors, habitacions de matrimoni, un poc segons la demanda, segons evoluciona el mercat. Després estem molt involucrats en el tema d'Instagram, redes socials, Facebook. En quant a la formació, nosaltres sempre estem dedicats a la formació en el tema d'evolucionar en decoració, anem també molt a cursos de venda, atenció a postventes. El nostre negoci aporta al poble de Sueca la comoditat de no tindre que desplaçar-se a ningun lloc i en qualsevol dels nostres establiments poder vestir tot l'hogar i no tindre que sorgir fora a ningun lloc. Consell per a un nou emprenedor, perquè siga constant, que tinga il·lusió i molt d'esforç i molta dedicació. Arrima significa per a mi una agrupació d'empresaris o comerciants, autònoms, al fi i al cap, on podem compartir idees, podem treure objectius, podem millorar